Bona nit, tribuneros. El Barça 2022-2023 ja és aquí i nosaltres hem tornat de vacances per no perdre'ns res de la teca totxa que ve a partir de dissabte. La xavineta il·lusiona i el Rayo serà la primera prova de foc per veure si carbura d'alguna manera. Foc nou alegre que contrasta amb les misèries inacabades del passat. La gestió de Bartomeu segueix deixant rastre delictiu i negligent a cada calaix que registra Aristides Mallol i esperem que tots els responsables es podreixin durant molts anys a Can Brians i potser després fan una candidatura per l'alcaldia de Barcelona. Gràcies per compartir les nostres misèries i una nit més benvinguts a El Tribuneros. Comencem. Esta grabación está protegida por la ley. Los titulares del copyright solo autorizan su distribución para uso doméstico y su exhibición en un magnetoscopio que no esté conectado a una red de difusión de cualquier tipo. Esta grabación está... Okay, let's go. Que pepina està aquesta intro i com me l'he tornat a carregar una nit més perquè m'he equivocat de botó. Ai! Bona nit i benvinguts al Tribuneros. Anem a veure si això funciona d'una punyetera vegada. Un segon. Ara s'escoltarà, perfecte, ara sí. Ara sí que s'us escolta. Perdona, portem 3 setmanes de vacances i això costa una miqueta. S'escolta una miqueta de ruidito de fondo, no sé qui dels dos és, però ho arreglarem en un moment. Crec que és el Félix el que... Sí, soc jo sí, és que tinc aquí l'antilabrazo. Pues sí, pues hauràs de treure'l. Presentaré primer el Víctor perquè... Ara no s'escolta, ara molt millor. Doncs Félix Gómez, bona nit, què tal? Benvingut al Tribuneros un altre dit més. Bona nit, què fem? Doncs mira, aquí. Tornem de vacances. S'han acabat les vacances i és el que hi ha, però bueno... T'han acabat a tu les vacances. Sí, bueno, tu... perquè pels qui no ho sapigueu, el Fèlix pertany a una de les empreses més grans d'Espanya, que és l'INEM. Víctor, bona nit, què tal? Bona nit, doncs aquí estem, un dia més, esperant les vacances que a mi encara no m'han arribat, però moltes ganes de... I amb les palanques activades. Ui, la palanquita, amb la seva mítica samarreta del West Ham, que no es treu ni per anar a cagar, el cabron, perquè la té guardadeta només pel Tribuneros, no se la posa gairebé mai, i jo cada vegada que el veia entrar per la porta de la feina amb la samarreta del West Ham dic, ui, és lunes de Tribuneros, hoy es lunes, hoy toca lo gordo. M'he acostumat a no fer feina, així que els titulars els tornareu a fer vosaltres dos avui, perquè està guai, i no pararé de rascar-me durant tota la puta nit perquè els mosquits ahir em van acribillar i tinc els peus que estan fets un puto cristo i porto tot el rato que estic parlant rascant-me, no sé si és pels nervis de tornar a la xitxa o si és perquè m'està picant a full, però potser se'm veu l'os quan acabi el programa de la picorcito. Oh, quina angúnia, mare de Déu. Bueno, pues si no us importa farem els titulars i jo faré una musiqueta xin, perquè jo us vaig dir que ficaré una musiqueta de fondo, però és que no he tingut temps o no m'ha sortit dels dos, que pot ser de les dues coses. Titulars! Comencem. El club veu indicis de criminalitat en 4 renovacions que Bartomeu va signar a l'octubre del 2020. Els contractes de Piqué, Lenglet, Ter Stegen i De Jong contemplaven una rebaixa de salari el primer any, però un increment progressiu en els següents. El club tindria pràcticament tancat un nou contracte amb Piqué. El central català mantindria la durada fins al 2024, però amb el sou retallat. Ja hi hauria un contracte redactat i s'hauria de signar en els propers dies. El Barça esclafa el Pumas en el Gamper.
Club va aprofitar el partit que tancava la pretemporada per retre un homenatge a Dani Alves, que jugava els que presumiblement serien els seus darrers minuts al Camp Nou, davant de més de 80.000 espectadors. Koundé per fi debuta al Camp Nou. El central francès ha sumat els seus primers minuts com a culer al Camp Nou en la golejada blaugrana al Joan Gamper. Per fi marxen Neto, Ricard Puig i Òscar Mingueza. Això de per fi no ho he redactat jo, ho ha dit ell. El club comença a trobar sortides descartats. Neto marxa al Bournemouth de la Premier League. Riqui Puig als Galaxy, que és l'únic equip que l'ha volgut, de la MLS. I Mingueza al Celta. Titulars! I fins aquí, els titulars d'aquesta setmaneta que arriba carregada. Semblava que no arribaria mai el dia de dir de posar un titular Riqui Puig marxa. Sí, jo pensava que seria Riqui Puig es retira al Futbol Club Barcelona l'any 2034 i resulta que ha fotut el camp. Jo vaig posar un tuit, jo us dic, jo vaig posar un tuit en el seu moment, quan el Riqui Puig semblava que seria la puta panacea, el nou Xavi. Jo vaig posar una foto amb una de les meves comptes secundàries, dels 3 milions de comptes secundàries que tinc. Perquè sí, senyors, els nostres tuits tenen 7 o 8 likes i 6 són de les meves comptes, però és el que hi ha. Sí, el self-blowjob, que es coneix. Jo vaig posar un tuit que era una foto del Cruyff, una foto del Cruyff parlant amb el Guardiola, una foto del Guardiola parlant amb el Xavi i una foto del Xavi i el Riqui Puig, quan el Riqui Puig era petit i va anar a casa seva per no sé què polles de pedofília que tenia i tal, pues no sé, alguna cosa d'Albert Benages devia haver. No li diuen Pelopo només pel que veig. També podem dir que el Xavi és de Terrassa i el Riqui Puig és d'allò i estan al costat. Sí, però literalment, o sigui, alguna cosa rara ha de tenir la família Puig perquè... El Xavi és un quinqui i el Riqui Puig és un pijo de Matadepera. Això no té res a veure, perquè alguna cosa rara d'haver-hi. No crec que hi hagi res a veure, més que potser el Xavi es volia fer amic de la família perquè es volia fer més ric encara, perquè el Riqui Puig ve rico de cuna. Volia vendre pisos, volia vendre'ls pisos. El Xavi no té una immobiliària, sembla, no? Sí, per això va tenir el lío aquest amb el Milan, no? Sí. Xavi sembla que té una immobiliària. Sí, estava arruïnat el pare, per això el volia emportar-se al Milan. Jo no puc aguantar, jo acabava de veure la cara del pare del Xavi i se li arrencaria. El Xavi és l'única persona d'aquest país en el que l'insult fill de puta no té sentit. Perquè el cabron és el pare, o sigui, no se li pot dir fill de puta perquè no té cap sentit, o sigui, no té cap sentit apuntar cap a aquella banda. Quan literalment... El pare el volia fotre... Bueno, això va arribar a l'època xunga de la burbuja immobiliària i el volien fotre, fora. No sé com es diu la mare, però li direm Maria Mercè, perquè té pinta que es diu Maria Mercè o alguna cosa així. Sí, o Roser o alguna cosa així. O Maria Mercè o Maria Roser Creus. O Montserrat. No es diu Montserrat Creus? No ho sé. S'hauria de buscar, ara ho buscarem. La Maria Mercè Roser Creus. Crec que a Terrassa hi ha un carrer que es diu Montserrat Creus. Potser que sigui per la mare del Xavi, per tot el que ha fet pel Futbol Club Barcelona, que és molt. Realment és moltíssim. És la iaia de Catalunya. Maria Mercè Creus. Sí, que cabron! Que cabron! És que senyora Rosa i tot, és que... Sí. Tenia clar que eres de Maria Mercè. Des d'aquí, Maria Mercè... De professora de català. Sí, Maria... És la típica buah, no ha vingut la Mercè Creus avui. La senyora que va agafar el cap de Muriel Casals quan la va atropellar sí. bicicleta, La primera que va anar a socorrer-la, ¿Habéis visto que el Hakim se ha hecho una gallola delante de la Mercè Creus? De la Mercè. Sí, delante de la Mercè Creus el Khalid se ha hecho una gallola. Y no lo ha visto. I després li fotré un parte com un piano al Khalid, però clar, que l'has de fotre cap a casa, si estarà pitjor a casa que al col·le, que es faci regallar que m'havia quedat jo parlant de lo meu i t'he començat a escoltar, dic, què collons està dient? M'he quedat boig, dic, què polls està dient? On t'he anat a parar jo? Un saludito a Hugo, que no sé quién Hugo es, yo suposo que es el Hugo de la feina, un besito Hugo. Estamos hablando en un dialecto, sí, estamos hablando en nuestro puto idioma, perro hijo de puta. En este programa somos multilingües y si vienes a joder algún idioma, si vienes a hablar mal de algún idioma, está bien que lo hagas del catalán y del castellano porque realmente son la misma puta mierda. Hola Alder, ¿qué tal? Buenas noches, bienvenida.
Supongo que te pasas a saludar y te vas a la camita como una buena trabajadora que eres. Porque tampoco vamos a hablar mucho del español. Ni para bien, ni para mal. Literalmente no nos ha dado motivos. Déjanos una semanita que empiecen a perder. Y en cuanto no sé contra quién juegan el primer partido, si m'ho podeu mirar, sisplau. No has vist la pretemporada de l'Espanyol, Jordi? Sí, li va fotre 5 o 6 a qualsevol puta mierda de... Básicamente pasaba a salvar ya, me imagino. El Albion, tío. El West Bromwich Albion. El West Bromwich Això, Albion. coño. El West... Para abreviar, el West Brom els hi va fotre 6. Van posar un tuit que deia: ¿por qué vamos a jugar contra un equipo de media tabla de la Championship? Toma, perro, te llevaste 6. Però és que el Chichester Manchester també li van cascar... O sigui, van patar un contra no sé qui. Contra un mierdes. Que l'Espanyol, és a dir... El Girona, vull dir, els... Sí, el Girona va igual. De mierda. Qui baixa aquest any? Aquest any jo crec que baixarà l'Espanyol, el Cádiz. Jo ho deixaria, si voleu, la setmana que ve, que ja hauré començat la Lliga, haurem vist primeres sensacions. Clar, però... A veure. La porra de la Liga. Primer partit? Amb un partit ja vist? Sí, clar. Home, si no has vist pretemporada... A veure, jo partits d'Osasuna pretemporada no els he vist. Clar, per això dic. Perdona que et digui. Sí, bueno, però si a l'Osasuna li toca posar un equip al Madrid i el Madrid li fot 4 gols, no vol dir que l'Osasuna estigui molt malament. Bueno, però la primera temporada, o sigui, la primera jornada són Barça-Rayo i Madrid contra una altra merda d'aquestes. Llavors aquests no compten, però la resta, no sé, Girona-València, és a dir, joder. També et dic, el Madrid no se'l pot mesurar fins que arribi febrer. Perquè és un equip que te poden fer te faran un principi de temporada de puta mierda i de cop s'enxufaran, te començaran a fer els punts que els hi falten, guanyaran la Lliga i guanyaran la Copa d'Europa. Sí. Girona-València, com a definició... Sí. Girona-València, el primer partit. No. Avui què fan? Doncs mira, a les 8 juga el Barça i a les 10... Dos equips de mierda que a la seva afició és puta mierda, una per excessivament desgraciats i nazis i l'altra per ser excessivament nazis i desgraciats. I que van al camp te quiero porque ganas, ja ho va dir, qui va ser que ho va dir? Adai. A l'Adai Benítez. A l'Adai Benítez dient ¿dónde estáis en invierno? Perros. Les aficions del perro, literalment. El perro, València i Girona. Jo sempre ho diré, l'insult més gros que he vist mai. Abans que res, un saludito, crec que J. Amalia, crec que és el Juanma, benvindu a nuestra mágica cultura futbolística nocturna en el que te vas a aburrir, pero te lo vas a pasar guay a la vez. O sea, está muy bien. Y Lord Sasuke, que no sé quién coño es esta gente. ¿Qué es toda aquesta gent? Hola, Lord Sasuke, ¿qué tal? Lord Sasuke no és el de Shrek? No, es el Lord Farquaad. Os escucho desde hace... Es el Matías. Bueno, soy el Matías, que hablas en tercera persona. Soy el Matías. ¿Qué tercera persona vas a hablar? Sí, qué guay. Pues, ¿qué tal, Matías? Muy guay. Pues dale a suscribirse, que los billetitos son buenos, que tengo que pagar manutención de 3 perros. Lord Sasuke es Matías y yo el Juanma Mongol. Vale, ahora lo pillo. Vale, pues un saludo al 66... Un saludo al 66% de mis primos de la familia Amalia. Y decirle al David que también se meta qué paso está. Nada, que os lo paséis guay. Yo espero que os lo paséis guay, porque aquí hablamos de fútbol y nos metemos con el español, que es básicamente pues, a lo que se viene a hablar de fútbol. Bueno, de lo que parlàvem, no sé de què polla estàvem parlant ja. Què voleu començar? Pel tema bo? O sigui, jo aniria a la Guarra, Quina és la bona? L'Arena? Hombre, pel PSOE, la de la K... Clar, o sigui, depèn del que li diguis. Si tú le dices a Felipe González cuál es la buena, obviamente va a ser la Cal. En teoría la Cal activa. Clar. La bona, la Cal. Bueno. Pues no, parlem de lo chungo.
Molt venit a rajar. És venit a rajar. Josep Maria Bartomeu i Floreta és un fill de puta criminal, hauria d'estar a Can Brians ja fa molt de temps i encara no hi és, i no sabem exactament per què. S'han trobat indicis, el Barça creu que les renovacions de, si no m'equivoco, Piqué, Lenglet, De Jong i un altre més, que crec que és Ter Stegen, pot ser? Sí. Tenen indicis de criminalitat. Els 4 es van renovar pocs dies abans de que Bartomeu tarifés de les oficines del Barça i van renovar per xifres molt més altes de les que tenien de contracte o amb contractes progressius en augment, és a dir, que cada any cobren més diners. Sobretot el nostre col·lega Palanqui de Jong, que se segueix escoltant per això el rollito de fondo, Fèlix, podries fer alguna cosa. Pues el nostre col·lega Palanqui de Jong literalment és el jugador millor pagat de la plantilla del Futbol Club Barcelona i òbviament no vol marxar al Manchester United, perquè per molt que li paguen el mateix seguirà sent una puta merda al Manchester United, per tant no vol marxar. Ay, el milagro de los nuevos fichajes. ¿Creéis que hay algo raro detrás de la Porta? A ver, detrás de la Porta tiene que haber full de muertos. Es decir, la Porta tiene que tener en su haber más cadáveres que toda la administración Kennedy. Después del... Jo no crec que a la Porta mati gent. Però trata de blanques... Això sí que li pega. Bueno, jo... No sé, aviam. El futbol ha funcionat així tota la puta vida i sempre s'ha anat bé. I l'únic que li podria haver costat car va ser el Jesús Gil i abans d'anar a la presó va cascar. Bueno, abans d'anar a la presó per tercera vegada. Va cascar. Anem a parlar seriosament. O sigui, és a dir, tot el que ha fet el Barça ha venut un quart de club, ha venut la meitat o està a punt de vendre la meitat de Barça Studios. Però no un quart de club, un quart dels... No, un quart dels drets, perdó. Dels drets de televisió. Un quart dels drets audiovisuals. Fèlix, el ventilador, per Dios. Està apagat, està capallat. Què és el so aquest de fondo? Muteja't. I quan hagis de parlar, parla. Jo també l'escolto, Sí, muteja't. Ja està bé, hombre, que sembla que estiguem en un navejero. És això, el Barça... Ara s'escolta? Ha activat unes palanques financeres que és el que ha pogut fer que poguessin fitxar, tal qual. És a dir, ens hem venut, per així dir-ho, doncs ja està, no passa res. El Barça s'ha hipotecat. Controladament. Clar, ja està, tio. Sí, el Barça ha fet risc, ha tirat risc. El senyor Francisco anava al banc a demanar 30.000 euros per un BMW. Passa que nosaltres hem demanat 400 milions per Lewandowski. Per 2 BMWs. És que és el mateix. I si surt bé, doncs ja està. Sí, si no surt malament, probablement ens haurem d'anar a viure a Cornellà al Prat. No, si surt malament, doncs serem una societat anònima deportiva, vindrà un jeque, ens comprarà i ja està, i ja aconsegueix. I 3 dies després de que passi i ens haguem cagat en la puta, 1899, neix el club que porta el cor, blaugrana són els colors, i s'ha acabat, que és un puto drama, però que igualment, socis, per què necessitem, a nivell sentimental, per què necessitem ser socis del Barça? Per poder una assemblea de compromissaris plena de iaios. Però que a part que el futbol, és a dir, està sobrevivint molt amb aquest model, és insostenible. És a dir, el Bayern, que tant s'omple de boca de merdes, tio, el 49% és del conglomerado aquest Allianz Audi. És que ja està, tio, i que per fer un fitxatge tenen que passar per una assemblea, però no del Hans, que va allà amb 3 litres de cervesa a sobre. No. Passa per gent que sap de finances, ja sí, està. Passa per nets i bisnietos de gent de la Luftwaffe. Sí. Quan el senyor Florentino Pérez doni un infart i se'n vagi amb pitina, el Madrid tindrà aquest problema perquè no hi ha cap... no es pot presentar ningú amb els actuals estatuts del Madrid. Per lo que tens que avalar. El Florentino tonto no és, i jo crec que té unes ganes de ser rei del Madrid. És a dir, ahora me voy yo porque estoy cansado. Potser d'aquí un parell o 3 d'anys, no li posem massa més anys perquè té 75 tacos, Està a punt de palmar-la, o sigui, ja no per això. D'aquí un parell d'anys jo crec que s'infiltra cèl·lules madre, aquest senyor... I al Madrid,
al Madrid, la gent, o sea, es ven a la premsa que estan superbé, que anaven a per Mbappé, a per Haaland, no sé què, que no, que amb el nou Bernabéu s'han hipotecat la vida i passa que no queda tan bé dir que s'han hipotecat, però si el Madrid però tu te penses que tapar la puta impressora sencera aquesta fotent els... No, tio. Per molt que la Comunitat de Madrid foti pasta i per molt que inversors fotin pasta i a l'Hípic i sa puta madre, el Bernabéu costa molts milions i el Madrid no està tan bé de pasta. El Madrid no està tan bé de pasta. Van començar parlant de 400 milions d'euros i tothom sap que quan una cosa comença d'un preu sempre s'acaba doblant o quasi. No. Sí, cada any surt que són 200 milions més. Per això et dic, o sigui, deuen estar ja... allà... Pels 600 o 800 anaven ja. Clar, o sigui, si comença per 400 acabarà sent 800 o fins i tot 1.000. Per una cosa que l'únic que estan fent és canviar asientitos perquè els lavabos no els han de canviar. Cada any els canviaven quan el Barça guanyava. El Bernabéu és nou, els asientitos... El Bernabéu és nou, O sigui, tot l'anell de baix és nou completament, perquè a més l'han d'aixecar, en part. És a dir... Però l'anell de baix l'han d'aixecar per posar la gespa. No, però l'anell de baix l'han tirat tot a terra i l'han tornat a fer, Sí. Ho dic perquè jo soc el típic enfermito que segueix una compte d'Instagram que dia a dia va pujant fotos de com està el Bernabéu. Com va el Bernabéu, sí, jo també ho faig. Perquè serà el Madrid, però està guai, o sigui, en veritat està totxo veure com va creixent un estadi, està guai. Heu vist per cert que l'Almeria ha canviat el camp sencer? Jo vaig veure l'altre dia. Però com que l'ha canviat? Jo només he vist que li ha canviat el nom, no sé quina polla de nom li ha posat. Que els colors, o sigui, els colors dels asientos, i en comptes de ser olímpic ja té les grades de gol. Però té grades de gol o són encara supletòries? No sé si són supletòries o les han acabat jo crec que són supletòries, encara és que el vaig mirar l'altre dia, jo crec que encara són supletòries, Però està guapo, A més li han fet una coberta per fora. Està guapo el camp de l'Almeria. I es diu, no sé com es diu. No sé què, però és molt llarg perquè el Juegos del Mediterrani no l'han tret. No l'han tret. És el nom és una marca energètica, no sé què, és jo que sé, Red Bull Juegos del Mediterrani, és una puta nadadora. Com es deia aquella marca que havia de patrocinar el Barça? O el Powerade. No, Fly Without Wings. Ah, sí. Fly Without Wings. Els israelites aquells, no? El drama aquest que s'està muntant, vosaltres us en recordeu fa 3 mesos amb lo de Spotify Camp Nou, que la gent, com canviaran el nom de l'estadi? Tio, pues s'ha canviat, t'han donat 200 milions, no sé quant t'han donat, per ficar-li Spotify, com si li volen posar la puta a la Ramoneta. Sí, però... Jo em moriré dient-li Camp Nou i el Barça TV diran Spotify Camp Nou des del primer dia que és el que han fet. Però és que no canvia res, és a dir, tu vas al Camp Nou i dius, on vas? Al Camp Nou. Te trobes algú de TV3 i et dius, què tal el nou partit al Camp Nou? Perfecte. Vas a Barça TV, escolta'm, què t'ha semblat el nou partit al Spotify Camp Nou? Jo, pues guai, el partit ha estat guai. Però ja està. Ja està, però perquè posa el contracte, però ja està, què diu? Jo, el dia que li fiquin estadi Spotify Leo Messi, llavors serà quan haurem de canviar, però mentre digui Camp Nou, serà el Camp Nou. És que... Camp Nou, total, si al Madrid li dirà el Nou Camp. El Nou Camp, sí, li seguiran dins. No fa falta que vagis a Madrid, Vas a l'Hospitalet i ja t'ho trobes, això, o sigui, al cap i a la fi. O el Camp Nou, que també pot ser... Camp! Hòstia, tan difícil és dir una M, que una puta, que MDMA segur que no us falla, cabrons. Després Camp... Bueno, de lo malo lo peor y de lo peor a l'Espanyol. Jo crec que Bartomeu no anirà a la presó mai a la puta vida, perquè si tot això per molt que es demostri... Si hi ha anat Rossell... Diran que és negligència, però que li foten un any i 11 mesos i que no... Si Rossell, que és infinitament més llest que Bartomeu, ha anat a la presó... Jo crec que Bartomeu té opcions d'anar a la presó. Però Bartomeu té el d'això de que és tonto. Llavors, el ser tonto... Va estar al calabozo, ja. Però al ser però tonto... un dia o 2 dies. Però al ser tonto, el jutge pot tenir més penita d'en plan... Potser és que és subnormal. És que va estar a la presó amb el cas de L3 Ventures, no va ser? Sí, L3 Ventures, sí. Hòstia, no se'n recorda ningú d'això ja, És que ha estat a la presó... Bueno... Vale, a comissaria ha passat la nit a calabozo, sí. Però que, tio, que és molt fort. És que aquest pavo, tio, com que té aquesta cara de tonto, tio, ningú li diu res, però és que és un fill de la gran puta, tio, que ha arruïnat el puto Barça. Per sobre és perico, el cabrón. A mi com si vol ser del Bayern de Múnich de l'època del 33 al 39. M'és igual.
A mi el que no pots fer és que m'arruïnis el Barça. Tu pots ser del Madrid, si vols, però no m'arruïnis el Barça. De fet, Mateu Alemany és del Madrid i és Jesucrist. Claro. Però- I què? Però i què? I el Mateu Alemany va portar el Leto aquí. Perquè Leto li va dir, no, jo a Madrid no vull. Claro. Que també dic, Leto menteix més que parla, també. Però diu això i el Mateu Alemany li va dir que sí. Sí. Potser després és tot invenció de Leto, perquè Leto també se sap vendre com el millor. Leto... Però... L'Eto tu el poses en una comparativa amb la declaració de l'imam de Ripoll i l'Eto amb una entrevista qualsevol i el detector de mentides a la part. Però bueno, està guai, l'Eto ha marcat molts gols, o sigui, l'Eto és guai. I ens ha donat 2 copes d'Europa. Sí. I de lo bo, de què voleu parlar? Home, De què volem parlar? jo crec que estem De activadíssims. l'equip. És que per primera vegada de l'equip. Sí, ja podem parlar del Futbol Club Barcelona. Com esteu? Com heu vist la pretemporada? Que no ens hem vist. Jo vaig veure el partit d'ahir en directe i ojo com està el Camp Nou. A part de que està ple de rates i caient a trossos, o sigui, l'ambient, la gent, com està la gent al Camp Nou, La gent té que ganes. qualsevol merda... Jo l'any passat vaig anar a un parell o tres. No, un parell o tres no, vaig anar a 4 o 5 partits i aquest any he anat al primer. I la gent està que veus un bon control d'un jugador i t'enxitxes. També t'he dit, la majoria són gent que ve de vacances... No, català. Que escoltes català, que dius aquest tio... Sí, català. Sí, però català d'on? Català que jo et dic del típic cabron que només va al futbol femení a fer-se la foto per Instagram i al Gamper. I ja. I la resta se'n va al Cocoa el dia que hi ha partit. Fota-la un Barça Eibar i te dirà què hi fot aquí podent estar en un poliindustrial de Mataró. No. Dit això, és veritat que crec que per fi és un equip que enganxa i perquè nosaltres som enfermitos i ens traguem encara que hi juguéssim amb el quatre discapacitats qualsevol mierda. Però la gent... gent... Passat. Ara us fa una pregunta i sigueu sincers. Quants partits del Barça anada i ara que només és una ronda, de setzents de final, de Copa del Rei contra equips de segona B heu vist? Perquè jo, tots, el 90%. tots, o sigui, no me n'he perdut ni un. Jo em vaig perdre l'any passat el del... Contra qui jugàvem? A l'Ibiza? No, l'Ibiza va ser el gol del Riqui Puig, no? L'Ibiza va ser fa 2. No, l'Ibiza va ser el gol del Griezmann. Aquell partit que juguem a Nadal, o sigui, el 5 de gener, o això ja eren vuitens. Home, el Nadal ja són... Era el Cornellà o el Rayo, que dius tu, em sembla. Bueno, és igual, no sé si eren vuitens o no sé què, era un equip de segona divisió B, també. Un equip de mierda. Estava treballant, vaig arribar, era nit de Reis, i em vaig posar a veure el partit repetit. No, però allò era... Sí, amb el Villanovense. No. Sí, va ser per Reis, i després el Barça com el típic partit d'aquesta merda. No sé. El Villanovense va ser per Reis? Fa 2 anys, perquè per Reis, el Barça a les últimes 2 temporades, la primera ronda no l'ha jugat. Sí, bueno, ara ja amb el format aquest... Estava a la Supercopa d'Aràbia. I el Barça està començant ara la Copa del Rei. El Barça està començant la Copa del Rei ara per Reis? Me sembla raro, El Barça aquest any jugarà la Copa del Rei. No, però aquest any és el Barça està tot... O sigui... Sí, anem a Aràbia perquè hem quedat segons. Per cert, aquest any, quan hi ha la Supercopa d'Espanya? Després del Mundial. Mundial, Supercopa i Lliga. Uf. La Supercopa serà com la Supercopa d'abans, de l'estiu. O sigui, entres a la Supercopa venint d'un Mundial. Sense Dembélé i sense Ansu Fati. Perquè els dos vindran morts, segur. Aquest any, si un any es té que morir Ansu Fati, que sigui aquest. Que t'estalvies la fitxa i tens jugadors per suplir-lo. Ja. O sigui, si es mor al Mundial, paga la selecció, no? Paga... Però fora de conyes, tio, no, ara parlant ja seriosament de futbol. Jo veo coses, veig cosetes, veig l'equip enxitat, veig motivació... Jo hi vaig veure el Lopetegui, no va dir, el Lewandowski, rebent d'esquenes i tornant totes les pilotes bé, que dius, hòstia, aquest tio és un golejador. No, aquest tio te rep d'esquenes i t'aixeca el cap. Hòstia, que maco això que fa. 11 conos. 11 conos. Estaven jugant contra 11 conos,
que al minut Bueno, sí. 20 anàvem 4-0. Tot el que tu vulguis, però això el Lewandowski ho fa contra el Sí. Pumas i ho fa contra Greuther Fürth Ja. i ho fa contra... Ja, però que ha d'arribar un partit gran i que no faci Però que això, és igual, òbviament, tio. però Vale, que... és igual. Diem el Madrid. El Madrid no eren uns aconos i el Barça va jugar molt bé. Ja. I no estava Lewandowski. I és això, i treus el Lewandowski i poses l'Aubameyang. I treus l'Aubameyang i pots posar l'Ansu Fati. I mira que jugues jo per soc... I per l'esquerra poden jugar tant el Rafinha com el Dembélé i per la dreta tant el Rafinha com el Dembélé. Per mi I pots no, posar l'Ansu Fati a la banda. Per mi Dembélé, Rafinha a l'esquerra no pot jugar. A mi a l'esquerra no m'agrada. No, perquè el Rafinha ha d'anar a cama canviada, Clar, sí. Ahir va fotre un jugador per la banda dreta que te cagues. Sí, No juga tan bé com a la dreta, Però no Però va fotre un jugador a la banda dreta que... A flipes. mi... Però sí, també us dic, després va arribar a la línia de fons i va fer 3 o 4 jugades així per la banda i la centrada no la va fer. Ha jugat per la dreta, Rafinha, està clar. I el Dembélé pot jugar per l'esquerra perfectament perquè ja s'ha vist. Perquè l'any passat, per exemple, aquell partit que juga que després de que el Pitin surt 2 minuts, fa una jugada per la banda esquerra i fot un golaç per l'esquadra pel curt, contra l'Atlètic Club, me sembla que és. El Barça-Madrid, el que es folla a Nacho... Boys. Ah, no, clar, el del 5-1. Sí. Boys, les 12:15. Pregunta breu, resposta breu i a jugar. Si no es farà tardíssim. Marcos Alonso sí, Marcos Alonso no. I Valde? Què fem amb Valde? És a dir... I l'altre dia vaig estar escoltant, un petit incís, vaig estar escoltant a Gigantes, el Carles Martínez, que era entrenador del Valde, i just en aquella època va ser la que jo estava a Barça TV currant i tal. Total, i va dir una cosa que ell que el coneix molt més, té raó, i diu que Valde és bo, però és molt més tímid, per exemple, que Gavi. És a dir, és un tio que no li fan la competència a Jordi Alba, que és un tio que arriba al vestuari, que demana perdó, no sé què, així com Gavi és, diu ell, que és un tio que entra i quan ell entrenava ell jugava al juvenil sent ell cadet, és a dir, ell va jugar amb la generació del Xavi Simons i tots aquests. Sí. I ell arribava allà i anava a jugar titular i li sudava la polla. Es veu que Valde és molt més parat per això. I deia que creu que com a segon lateral, que creu que acabarà no jugant, jugarà la deixalla. I que creu que és millor portar un lateral de 30 i pico, que sigui per 1 o 2 temporades i deixar-li progressió a Valde, o cedit, o jugant amb el B, només B, perquè al final no deixa de tindre 17 anys. El Barça està pensant, bueno, ha escoltat avui, de fer-lo entrenar amb el primer equip i que quan baixi el segon equip, el Barça Atlètic, jugui tots els caps de setmana. Exacte. Que s'ha de mantenir el nivell perquè després el Rafa Márquez, ha de justificar també el lateral que tingui el B. Escolta, jugarà aquest tio que no ha estat entrenant amb nosaltres tota la temporada, o sigui, tota la setmana. Jugarà ell per davant teu, per què? Perquè és una aposta del club. Clar, ell ha de baixar a baix i menjar-se al camp perquè ell ha de saber que jugarà pocs partits, a no ser que el Jordi Alba es trenqui o acabi de xocar-se contra algú perquè no aixeca el cap quan fa les entrades. Tampoc és que el Valde aixequi molt el cap. Però el Valde té 19 anys. Sí, ja. Però tampoc ens pensem que el Valde és la puta panacea, que és fresquito, que té algú que dius, hòstia, però el Valde aixeca el cap una vegada cada 3, o sigui, no... Jo crec que Xavi té molta sort amb Rafa Márquez, perquè és un tio que li suarà la polla pujar o no pujar. No crec que es posi rotllo Luis Enrique, per exemple, a Guardiola. El Márquez és full mexicà, el Márquez és en plan... Jo vinc aquí a cobrar, a passar-m'ho guai, literalment, o sigui, que follin. Aquí, no, o sigui, Márquez va pel carrer i no el mataran. Perquè el confonguin amb un altre. O sigui, I al final hem de posar una mica, i això és veritat, s'està demostrant amb Riqui Puig, amb tot aquest Collado, Alenyà, que el Barça ve, que calma i tranquil·litat, que de Gavis surt un cada X temps, que no tots els jugadors que pugen serveixen pel Barça. I a Gavi te l'has de mirar amb lupa, Gavi encara, que tampoc ha fet res. Que té 18 anys. Home, jo amb 18 anys a la selecció s'ha posat l'esquena. Sí, però a la selecció. El Barça encara no ha fet res. Gavi és la polla. Al Gavi li falta freno. I punto. I no li falta res més. Però el Gavi necessita freno, però l'ha de trobar. Ja, però té... Potser no el troba. Bueno, i què? I el Pepe tampoc va trobar freno mai, i no ha trobat freno mai al Casemiro,
I no passa res, passa que juga... Jo crec que el Gavi és com un Casemiro, però amb 1.000 milions més de classe a les botes. Què polles necessita? Que se t'expulsa una jornada cada 4? Bueno, i què passa si tens 30 migcampistes que el poden suplir? És a dir, te sortirà, te trencarà 3 cames i crearà mala hòstia, però és el que hi ha. O sigui, tu necessites un jugador d'aquest tipus si vols un equip guanyador. També necessites un tio que sàpiga quan ha de fotre les patades. Ja aprendrà, ja n'aprendrà d'aquestes coses. Aquestes coses s'aprenen amb 22 tacos, no s'aprenen amb 18. Però ho ha d'aprendre. Bueno, però ho aprendrà. Però ja va aprendre això. O sigui, no, jo crec que ho aprendrà. Seria molt raro. Tantes hòsties. Mira el Gerard Deulofeu. No, ja aprendrà el Gerard Deulofeu. No té res a veure. No té res a veure. El Gerard Deulofeu era el nou Cristiano Ronaldo. No, a mi m'agradava molt i m'agrada. A mi me segueix agradant el Gerard Deulofeu, però és un tio que no ha sabut sortir del que feia. No tornem a parlar del Deulofeu, sisplau, ja vam parlar fa 2 setmanes del Deulofeu. No estic d'acord, el Deulofeu s'ha adaptat a jugar de nou, però bueno, és igual. Gavi jo crec que el que li falta és maduresa i posicionament, ja està. Ja està. Jo recordo al Casemiro, hi ha un partit al 2012, quan juguen amb el Dortmund, la segona, o sigui, no la del 4-0, la següent, amb Aubameyang, que el tio surt i comença a córrer com un puto pollo sin cabeza i com que roba 4 pilotes diuen, buah, partidazo de Casemiro. Però la funció del 5 no és anar com un pollo sin cabeza al córner a defensar. Però bueno, és mantenir la posició, i després va aprendre a jugar a futbol i és un tio que ens agradi més, ens agradi menys, com a 5 pur, no és Busquets, perquè no té la qualitat de Busquets, però... No és Busquets, però les últimes 3 o 4 temporades Casemiro s'ha menjat amb patates a Busquets. Veient, Busquets té més... I en complet també, perquè el Busquets jo només dic però res més. L'únic que li falta al Gavi per ser un futbolista super top és una cosa que es pot aprendre, i és una cosa que això no ho podien dir ni el Riqui Puig ni a l'Albanyà ni ningú. A mi Abellam sembla sobrevaloradíssim, però sí, però tenien coses bones, però no podien aprendre a tenir la mala hòstia amb la que ve el Gavi. I la mala hòstia es ve de naixement. I a mi aquesta mala hòstia em posa molt catxondo. I ara ja es pot dir, des del 5 d'agost es pot dir, em posa molt catxondo Gavi. Sí. A mi hi ha 2 jugadors que em posen molt calent. Un és Pedri és una puta locura. Pedri té 32 anys. És que Pedri juga amb la veterania d'un tio de 35 anys. Ja ens poden dir... A vosaltres no us passa que parlen de Pedri, comencen a parlar superbé de Pedri i penses, a veure, no ens passem, i després dius, hòstia, és que m'estic quedant curt. No, o sigui, literalment, Pedri és ja... O sigui, Pedri ja no surt aquí. O sigui, Pedri ja està consolidat. A Pedri s'ha de trencar 3 vegades els isquiotibials. Amb 18 anys es va ficar a l'esquena a la selecció espanyola a una Eurocopa, es va follar ell sol a Itàlia i la pena és que no van passar, però de fet va ser MVP de l'Eurocopa. Si Espanya passa a Itàlia... Que no és casualitat. Guanya l'Eurocopa gràcies a Pedri. Que no és casualitat. No és casualitat ni el Golden Boy, ni és casualitat l'MVP de l'Eurocopa, ni són casualitat res. O sigui, Pedri és un jugador que s'ha quedat. La química que va tindre ahir amb Lewandowski, jo estic molt calent. A sobre el tinc el Bill Wenger, o sigui, jo aquest any, Pedri ja està... O sigui, Pedri ja està aquí i ja no marxa. Ja no marxa. Per mi, si vingués per com es diu Bernardo Silva, per mi és per Gavi. És a dir, Bernardo Silva i Gavi que es barallin. Perquè a part Gavi té 18 anys. O sigui, si no és titular indiscutible als 39 partits de 38 jornades, no passa res. No es morirà ningú. I si en juga 19... Per què ve Bernardo Silva? Si Bernardo Silva ve a cobrar el mateix que està cobrant el De Jong, no fa falta. Si el Bernardo Silva ve no és per cobrar el mateix que el De Jong, perquè llavors no té cap sentit. Que suposo... Sí, però és que no ho sabem. Per què ve? Quan sapiguem per què ve... El Barça no... Suposo que serà per cobrar els 6 milions aquests que hi ha a tope i llavors és de puta mare, que se'n vagi el De Jong amb ell i amb el Van de Beek i amb qui vulgui cap on sigui. Però si ve a cobrar el que està cobrant el De Jong, no. A mi ja està. A mi no crec que vingui. Si ve, em vaig a la porta, li faig una mamada com Maria la Piedra, també t'ho dic.
Jo ja li faria ja, o sigui, no fa falta que vingui, perquè cada vegada li estem afegint més coses. No, és que si ve aquest, no sé què és que... Tio, que ha portat el puto Lewandowski. Quan vam fer el primer programa, que dèiem tots, Lewandowski, Rafinha com a molt, que ha portat a Koundé. O sigui, no, és que Lewandowski està molt bé, però té 34 anys, però és que ha portat a Koundé. Igual el millor defensa central dels propers anys amb Araujo. Clar, és que t'acabes de muntar. Jo no diré mai més això perquè la vaig cagar amb l'Umtiti i es caga molt fàcilment, Sí, ja no diré això de para 10 anys, però tens per un any, per un lustro de Mundial, o sigui, per una època de Mundial, per 4 anys, tens una parella centrals que t'hi cagues, però que t'hi cagues. I això segueixo defensant. M'ha sorprès molt, mira que jo vaig dir aquí que era el Lenglet danès. A veure, que l'Englet va començar molt bé. Diuen que el Xavi està atontadíssim amb el Christensen, que jugarà molt més del que semblava. Ojalà parella a la defensa de 3. No, això t'anava a dir. Parella de 3, o sigui... Defensa de 3. Defensa de 3, 3-4-3... Ja, però és que literalment a la banqueta, si fas aquesta parella, aquesta línia de 3, a la banqueta tens el millor central de la història del Barça. Sí, estic d'acord. El millor central de la història del Barça i un xaval que té full de projecció, que no és bo, és a dir, per mi és el cinquè central, però és... Crec que aquest any veurem més del que ens agradaria. Eric García. Araujo de lateral dret. Sí, però perquè Eric García jugarà molt de central. És això. Eric Garcia jugarà molt de central perquè el Xavi li segueix agradant moltíssim. Jo crec que Garcia divideix com el millor central ara mateix que hi ha a Europa dividint és Eric Garcia. No fa res més bé, però ara mateix el millor central que dividint és Eric Garcia. Quina creieu que serà la defensa titular del Barça en un Barça-Madrid? Jo la tinc clara. Ara dia d'avui, Eric. Araujo, Eric, Koundé, Jordi Alba. Sí. Bueno, Koundé i Jordi Alba canviats, però ja m'enteneu. Crec que aquesta és la defensa, perquè Araujo ha sigut l'anti-Vinícius, és el tio que t'està parant a Vinícius en cada clàssic. És l'anti-Vinícius i és l'anti-Neymar i és l'anti-Mbappé i és l'anti-qualsevol tio que li tiris al davant. O sigui, et destrueix tot el que li tiris. I em fa molta ràbia perquè com a central m'agrada molt més que com a lateral. Ja, però és un tio que en partits, de veritat, has de jugar de lateral. Si tens dos centrals bons, el pots posar a lateral perfectament. I Koundé pot jugar a l'esquerra, que era unes males, si per exemple l'altre equip juga amb ja no existeix, però amb Drogba, diu que va bé per alt, doncs fiques Araujo i a Koundé de lateral a l'esquerra. És que tens... No sé, tio, tens moltes alternatives, perquè Koundé també pot ser... La cosa és com ho gestionarà el Xavi, perquè no s'enfadi ningú, per els egos i tot això. Bueno, l'únic ego que et pot... L'únic ego que té aquest equip és que són molt joves. L'únic ego que pots tenir literalment és el del Piqué. I jo crec que el Piqué té tan assumit des de fa tant de temporades ja que al cap i a la fi no li toca el rol que té i seguia tenint el rol perquè no hi havia substitut, però no li toca el rol que té i ell ho sap, i en veritat se la pela perquè té una milionada i ell sap que està de vuelta de tot al futbol i que qualsevol temporada més que estigui, doncs mira, és casualitat i se li farà un monument quan piri i ja està. S'ha acabat la tertúlia, estic hasta la polla ja i portem 40 i pico minuts amb la puta tertúlia i no són hores. És que estàvem encigalats, tio. Ja, però és que després les seccions... Després les seccions fem curt amb les seccions. Sí. Està bé. Bueno, anem a l'Indismicius. Què us sembla si fem el joc ara i les seccions després? Comencem amb el joc, no? El joc primer? Sí, no? O bueno, ho acabem amb un de... Sí. No, ho acabem amb el de tots. Primer les seccions, sí, perquè ho he estat pensant tot el dia i al final faré el contrari perquè és my lifestyle. Qui vol començar? Va, que aixequi la mà qui vulgui començar la secció. El Fèlix, que he vist una portada i crec que el meu després tindrà més gràcia. Vale, lo del Fèlix... Vale. Lo del Fèlix no tinc fotos un altre cop perquè no m'ha donat temps i és el que hi ha. Així que li demano cada setmana, li demano les fotos i després no les poso. És increïble. Jo jugo amb les fotos en aquesta portada, Sí, en aquesta secció, Bueno, doncs ensenyes el mòbil en plan Netos Ferraes, què vols que et digui? Mare de Déu, senyor. Bueno. Vinga. Pues res, espera't. Bueno. Ja el tens? Bueno, després l'últim... Sí, ja està. Vinga, poso la intro, va.
pepina està aquesta intro, tio. De veritat. Bueno, què ens portes? Hola, Fèlix? Me sembla que has patat. Sí? Què ha patat? M'escolta? Sí, s'escolta bé. Sí, vale, no. Crec que jo no he patat. A mi se m'escolta, començo, no? Ja està. Vale. Sí, però perfecte. m'ha semblat que has patat durant un segon, t'has quedat callat, però bueno, igual. Bueno, ara que tinc aquí les fotos aquí que veia vist. Bueno, doncs fins ara jo he estat parlant de perdedors, no? Però Sí. clar, he estat parlant de perdedors perquè fins ara nosaltres com que ens identificàvem els perdedors. Però clar, jo vaig anar al Camp Nou, vaig veure tot el que hi ha, que si Lewandowski, que si Koundé, que si Dembélé comença a ser una bèstia, que si Rafinha es folla qui sigui, i tenim un equiparro, i el Laporta està cada dia més gordo, i jo ja no em puc identificar amb perdedors. El Laporta ha tornat a manté viu els esperits de Jesus Gil i de Ruiz de l'Opera. Jo no crec que et podem tornar a parlar de perdedors, Així que us porto una altra secció, diferent, tot i que Winners. encara hi ha algú que pot aconseguir que el barcelonisme sembli perdedor. Hi ha una cosa molt lligada al futbol i sense la qual no s'entén aquest món com a tal. La premsa esportiva. La premsa esportiva és la que pot aconseguir que aquest Barçassa, perquè ja no s'ha de dir Barça, dir Barçassa, sigui un perdedor. O sigui, que perdem un parell de partidets contra l'Almeria i contra el Girona per qualsevol cosa i a pique. El Barça se hunde, saps? No, La porta. Vete, la porta. Saps? Bueno, són els únics que poden aconseguir que el Barça sembli un perdedor. Així que avui us porto un recull, un entrecop de perdedors. I no us en porto un parell o tres, sinó que us en porto unes quantes. L'únic que es pot portar per aquí són portades i hòsties d'aquestes. M'hauria agradat portar-vos retall de programes de ràdio i coses així, i vídeos, però no es pot. Fins que no tingui fins que no tingui un ordinador nou, esto no se puede. I el puto sapo es va fotre les piles i em va robar 100 euros. I només he quedat segon i només he guanyat 50, la filla de puta. Així que haurem d'esperar una miqueta més perquè li agrada robar-li a la gent, així que és el que hi ha. Bueno, doncs com no tenim material com per fer vídeos i hostes d'aquestes, us porto portades. Portades que han fet història. Keep it cutre. Ridículs grossos de titulars i clar, com som al Barça, la primera portada la dedicarem al Madrid. Però són fotos que van una darrere l'altra. Ara. Venga, portada número 1. ¿Qué entra a la portada? Es que vaya mierda tot. A ver. La voy al revés, ¿no ves? Esto es Anfield. Esto es Anfield i que aquesta és la del... O del xorreo. Has de centrar una miqueta més la portada per la següent. Una miqueta més centrada. Esto es Anfield i què? Sí, vale, perfecte. Ja és està. que quan aconsegueixo centrar-la se'n va el brill. Ja. Esto es Anfield i què? Aquesta és la portada del famós xorreo. I clar, la primera l'havíem dedicar al Madrid. Esto es Anfield, és una meravella més de totes les coses que va fer el Madrid en l'època aquella en què el Barça començava a despuntar i que seria el millor que s'hagi vist mai, i el Madrid sortia per Europa i es pensava que faria coses grans i feia el ridícul. Que va haver de marxar al Florentino, va començar a aparèixer allà presidents que semblava que fossin guinyols en comptes de presidents. És que per això he dit a Florentino, perquè és que el que ha hagut entre Florentino i Florentino... Clar, en veritat, Boludes, com es deia? Boló de Calderón. Ramon Calderón, sí. En Pau Descansi, no? En Pau Descansi, els dos? No. En Pau Descansi els dos? Ramon Calderón? Sí, el no, Boludes va morir també, fa 3 o 4 anys. No, Calderón no, si Calderón l'altre dia vaig escoltar a Radio Marca. Pues Boluda, pot ser Boluda en Pau Descansi. Pues Boluda no estava tan gran tampoc. Gran estava, però no d'edat. Bueno, pues està viu, cabrón. Aquesta és una de les portades del Madrid i la segona portada del Madrid és aquesta que tothom haurà vist alguna vegada. Figo, Saviola i ara Iniesta. Saviola i ara Iniesta. Sí.
que és una portada de mierda, però clar, vista amb tota la perspectiva que es pugui posar i més, és una locura de portada. Perquè dius, no, bueno, clar, és que estan dient que Iniesta anirà al Barça, anirà al Madrid, des del Barça. I això és la típica que estàs al principi de pretemporada i has de posar qualsevol. No. Jo aquí trenco una llança a favor de la marca i Iniesta va jugar... ha explicat molts cops que Florentino va trucar. O sigui, sí, ell va jugar també que anava a Madrid, No és culpa tampoc. Això, que la premsa... Aquesta portada, home... Sí, però jo el que volia dir no és, a part de que Iniesta... Jo això també ho anava a dir, que Iniesta va estar jugant a que el Florentino el va trucar. El Madrid després de pagar 60 milions de la clàusula, que llavors 60 milions era l'hòstia. Estic parlant de fa 15 anys, estic parlant de fa 2000, però bueno. Però em passa també lo de Figo, Iniesta i Saviola. O sigui, estàs comparant a Figo i Iniesta amb Saviola, saps? Que vale, que va passar el mateix, però... Però Saviola va directe? Saviola no va directe al Madrid? Sí, però va anar per... No, va passar pel Sevilla primer. Claro. Però va directe perquè torna... Va al Sevilla cedit. I torna al Barça. I del Barça va al Madrid. Sí. Hòstia, és veritat, el 2007. El 2007. Se'n va cedit el 2006, són campions d'Europa, torna. Sí. I quan torna, el 2007 fa els primers partits i marxa a Madrid. No acaba contracte. O no ho sé. Però bueno, sé que sent jugador del Barça marxa al Madrid. Jo crec que el Madrid només ha pagat traspàs per un jugador del Barça amb el Figo. Sí. Segurament. Ara comencem amb els ridículs del Barça, que tampoc són tan ridículs, perquè aquesta secció va cap a altres llocs. Jo hi ha una que la vaig passar fa poc i és una vergonya. La guinda del Gran Barça i surt l'11. Em pots dir l'11 i al centre el Paco Alcácer. És que l'11 també és una cosa que em volia centrar, perquè aquesta portada és de l'any del 6-1 al PSG, sí. Que és el 2017, no? Si no m'equivoco? Sí. 17. El 2017, que es fa 5 anys, l'alineació del Barça era Ter Stegen, Sergi Roberto, Piqué, Umtiti, Jordi Alba, Rakitic, Busquets, Iniesta, Messi, Suárez, Neymar. És a dir, la defensa pràcticament es manté sencera. Sí, però ojo l'equipàs, que en teòricament, ojo l'equipàs. O realment és un equipàs. L'Umtiti era una bèstia també. Ja era un i arriba, està es crema la cosa amb Luis Enrique, té la baralla Luis Enrique Busquets a Turí, però aquell equip és un equiparro, tio. Sí, però bueno, que la cosa és que allò era un equiparro però que s'ha mantingut fins ara, com qui diu. L'únic que han marxat són les 3 bèsties, que és el que en teoria s'hauria pogut mantindre, saps? Però la resta, el Jordi Alba, què collons hi pinta en aquest equip encara? Sí, s'hauria d'haver tret d'aquí. El Sergi Roberto igual, per molt jove que fos, que no és jove. Saps? El Ter Stegen també s'hauria d'haver trobat algú que el suplís, perquè fa 3 anys que s'arrastra. No. Però el Ter Stegen abans de la pandèmia fa una temporada que salva el Barça molts punts. És que la pandèmia són 3 anys fa ja quasi, No, és el 2020, estem al 2022. Comença la tercera temporada postpandèmia. Sí, ara comença. El Ter Stegen porta una temporada i mitja malament. Ja està. No diguem que porta 3 anys perquè no ho és. No és veritat. El Ter Stegen era... O sigui, jo me'n recordo d'escoltar el Barça i tot el rato Ter Stegen. El Barça és una puta mierda i encara va ser molt. Que el Barça guanya amb Koeman, no, amb Valverde, em sembla que és. De fet, a la Supercopa que perdem, que és quan foten fora Valverde, a les semifinals amb la Real Societat, l'heroi és Ter Stegen. Però és que Ter Stegen és l'últim any que està malament. Des de l'operació. Ja, però ja està. Però què, un any i mig? Sí, és que fa un any i mig. No és el pitjor que té el Barça, No, home, clar que no, però... Vinga, va, seguim. No podem fer una secció de 25 minuts, sisplau. Samper el nou Busquets. Un altre bluff. On està? El Vissel Kobe?
A segona divisió japonesa. Ojo, cago en la puta Sergi mare. Samper, el nou Busquets. Aquesta última del Barça l'he posat en homenatge a Riqui Puig. I direu, collons, què hòsties hi pinta el Riqui Puig aquí? Doncs tots sabeu que el nou Busquets, Sergi Samper, se'n va anar a jugar al Vissel Kobe d'Iniesta el 2019. El 2019 Sergi Samper quants anys tenia? 23 o 24, 24. 24. Sergi Samper tenia 24 anys quan se'n va anar al Vissel Kobe. Aquest xaval es va retirar del futbol amb 24 anys. Perquè, a veure, amb 24 es va retirar. I li hem perdut la pista, si li haguéssim perdut la pista, vale? No l'hem perdut, però li haguéssim perdut la pista si no fos perquè es va amagar sota l'ala d'Andrés Criptobro Iniesta i això va aconseguit que sapiguem on està Sergi Samper, si no ho sabríem. Doncs, tot i que sembli que porta 20 anys xuclant de la mamella del Camp Nou, Ricard Puig Martí ha marxat a retirar-se a la MLS a l'edat de 22 anys. L'ha superat en 2 anyets. Li ha fotut el rècord al Sergi Samper no per uns mesos, sinó per 2 anyets. La mare que el va parir. I ara ve l'1-1, perquè aquesta secció l'havia començat a fer, aquesta secció, vista d'una manera, i he començat a veure coses, i dic, me cago en la puta. He començat a veure memes de Twitter a partir de que hem començat a parlar de que Marcos Alonso estava a punt de venir al Barça, ¿no? Sí. Y parlaban de Marcos Alonso volcando por la banda del Camp Nou, Marcos Alonso a los 10 minutos en que el Barça le ha dado las llaves del Cupra y un coche Vulcan. I dic jo, què hòsties va passar amb Marcos Alonso? No parlem d'això, sisplau. Però clar, aquesta tarda m'he dedicat a buscar de què anava tot una miqueta i m'he esgarrifat. Però no ho sabies. Dues notícies... Però no ho sabies? No sabia el que havia... Sabia que havia tingut un accident, no sabia el que havia passat. Ho vaig dir aquí amb una... El Farruquito Merengue. Pues no sabia que havia passat això. Bueno, llavors sabeu com va anar aquest accident, no? Joder, claro. Sí. Doncs mireu aquesta portada. O sigui, expliqueu la Batrus, ja que la sabeu. Vinga, Víctor. Que Marcos Alonso va atropellar, es va veure involucrat en un accident de tràfic i anava begut. I la persona de l'altre anava begut, però van dir que era el cosí el que anava al cotxe i la va palmar, la persona que conduïa l'altre cotxe va morir. Marcos Alonso condueix un cotxe, té un accident i mor una noia. Condueix Marcos Alonso. Però es diu que el cosí. Tot el que tu vulguis. La portada que surt és aquesta. Bueno, la portada. La notícia de La Vanguardia, Marcos Alonso sufre un accidente de tráfico en el que muere una joven. Perquè, clar, de casualitat, ell anava per una carretera, va patir un accident de trànsit i una tia es va tirar des de dalt d'un pont i va caure damunt de l'accident. I lo important és que Marcos Alonso sufre un accidente. Luego muere una persona. Sí. Pero Marcos Alonso no Marcos Alonso asesina a una chica. Pero es que después, el futbolista perdió el control del turismo en el que viajaba, una joven ha fallecido y otros 2 han resultado heridos graves. I direu, hòstia, aquesta és dura. Mireu el titular de l'agència EFE. Això és un vídeo de YouTube. A veure si... Sí. El futbolista Marcos Alonso herido en el accidente que murió una joven. Primero, Marcos Alonso ha salido herido de un accidente. Ha muerto una persona, pero Marcos Alonso está herido. Marcos Alonso tiene 2 rasguños en el dedo izquierdo de la mano y muere una señora. Doncs bé, aquestes són les 2 notícies i per què quan tu has preguntat Marcos Alonso sí, Marcos Alonso no i no m'has deixat contestar, m'he cabrejat, perquè la meva resposta era no doble. No perquè no em fa falta i no perquè no vull aquest fill de puta al Camp Nou. I més del Madrid, i més merengue. Bé, doncs això. Intentaré acabar la secció accelerant una miqueta el pati estaria bé, tot això que hem parlat. Però bueno, la penúltima portada d'avui és aquesta. Fábregas por 30 millones. No. Alucinan con Raúl. ¿Por qué? Alucinan con Raúl. El logotipo Alas amb el logo de la mà de Madrid 2020. Amb el logo de Madrid 2012. Vale? 2012, això, 2012. Vale. 2020. Aquest és... No, es que hicieron 3 candidaturas, Víctor. 12, 16 y 20. Es verdad.
Que era el 2020 era las chancletas. Las chancletas esas, que ponía 20.020. 20.020. Pero os olvidáis, espera, os olvidáis de que Marcos Alonso padre jugó en el Barcelona e hizo muchas buenas temporadas aquí. Perico Alonso, ¿no? Sí, pero bueno, y Marquitos Alonso, que es el... No, Marcos Alonso, claro. Perico Alonso es el padre de... Sí, de Xavi. Marquitos Alonso, que era el que jugó en el Barça, hizo buenas temporadas aquí, tampoco era una puta barbaridad, pero ¿y qué tendrá que ver? O sea, al fin y al cabo, sí. Ya. Claro, y Jos Verstappen es subnormal. O sea, al fin y al cabo, y su hijo es campeón del mundo. Sí, su padre jugó en el Barça. Sí, ya, pero no tiene que ser motivo para eso. Si me viene Mateo Messi, el gilipollas tiktoker de los cojones de Mateo Messi, porque tiene una pinta de que va a ser subnormal en breves, y me dice, es que mi padre es Leo Messi, te van a dar por culo si no le sabes dar 2 patadas al balón. Gordo, niño gordo de mierda, que eres un niño gordo. Hasta aquí. Vale, pues ens hem quedat amb lo de al·lucinant con Raúl, no? Mateo Messi ens donarà molta... O sigui, Mateo Messi és el príncipe Harry del barcelonisme. Ho deixo aquí. Has tapat alguna cosa, crec. Sí. 30 milions per Cesc. 30 milions per Cesc. És de notícia de l'esport. Sabeu de quin dia són aquestes dues portades? Sí. A la primera surt a baix, no ho heu vist. No, la 30 milions a la segona ho posa a dalt. La 30 milions per Cesc, jo sé quina portada és i és horrorosa. És la pitjor portada. La primera és del mateix dia. Fallece Jarque. O sigui, 30 milions per Cesc, a dalt, fallece Jarque. Vale, guai. Diguéssim que si el Jarque s'hagués mort 3 dies abans i diguéssim, ayer se hizo el funeral. Si hagués passat com amb el Porta, que portaven 3 dies parlant de que s'anava a morir, vulguis que no. Digues, Víctor. A veure, aquí he de dir, si us en recordeu d'aquell dia, va morir per la nit. A les 12 de la nit, perquè jo vaig escoltar el Tu diràs... Jo vaig veure el 324. Ho pares tot, que s'ha mort el capità de l'Espanyol. Me cago en la puta. Se fan portades a les 8 del dematí si fa falta. No, és que no ha sortit al Mundo Deportivo. T'esperes un segon que s'ha mort el Dani Jarque. Conyo. Hòstia, tio, de veritat. Doncs aquí baix, això que surt aquí en negre i vermell, us el llegeixo, perquè és, imagineu, mireu-vos on està, Alucinan con Raúl. Luto en el fútbol español. Jarque falleció en un hotel de concentración en Italia. A tomar por culo. Però jo crec que és això, que va ser a última hora van fotre. Això és un peu de foto. Això és un peu de foto de l'última hora o és la portada del dia després del dia després? No, el dia. No, això és la portada del dia després. O sigui, ella es mor a la mitjanit i la portada que surt és aquesta. Es pot entendre, però para les rotatives, pareu tot i fes una puta portada com Déu mana, que surti el diari tard, que és un diari esportiu, que no, la gent no es morirà perquè no surtin les noticias esportivas fins a las 8 del... No, es que hoy no tenemos... ¿Por qué no ha salido? Señor, se ha muerto el capitán del Español que estaba jugando en Italia. No es que se ha muerto el capitán del Español que jugó hace 20 años. El actual capitán del Español ha muerto. Te paras y te esperas a las 4 de la tarde si hace falta. Coño, això s'hauria de preguntar. Això s'hauria de preguntar a qui va fer... A qui va decidir en aquell moment què es tirava i què no es tirava. Jo crec que tots els diaris esportius ho van fer. És això, jo t'ho dic, el Tu diràs abans començava a les 11 i jo me'n vaig enterar a meitat del Tu diràs. Sí. És a dir, estaven ja tot fet... Jo me'n recordo que era mitjanit, era després... Me sembla que va ser el 3:24 de mitjanit. Nosaltres estàvem... 3:24 de mitjanit o obren la mort del Jarque. Nosaltres estàvem sopant por ahí i a la terrassa del bar de Montiot, que me'n recordaré sempre, surt la notícia, a baix de tot posava última hora, i surt lo del Jarque. I devien ser 11:15 quasi. 11:15. O sigui que no... No és fàcil. Sí, no és fàcil. Bueno, ja està la secció? Bueno. Sí, ja està. Volia venir amb això. Volia tirar una miqueta més a baix perquè no és el del Marcos Alonso, però tampoc... Sí. Bueno. Jo, Jordi, avui sí crec que és molt tard. Deixem la meva secció per la setmana que ve i fem joc directament. Vale? Sí, quan dura la teva secció? Bueno, no ho sé, però sempre ens allarguem parlant d'historietes i tal, i com que és un tema de, ja saps, de què anava avui, ho deixem per la setmana que ve, i juguem a Intis 20. Vale, doncs vinga, va, deixem la secció. Així, el Víctor la setmana que ve no treballarà, que això sempre està bien. Bueno, doncs vinga. Doncs que faci ell les d'allò, ja està, millor. Ja està, faig jo les entradetes. Fèlix, estàs en paro.
Ho sento, però pringues tu. Hasta que no trobis feina, pringues tu. Pues si trobes feina, llavors els fa el Víctor. Però si no, pringues tu. Vinga. Sembla que vaig de matins, així que tinc tota la tarda lliure. Vale, vinga, indismicios, va. Let's fucking go, va. Hemos venido a jugar. Avui no hi haurà castellà. No jodas. No jodas que no hi haurà castellà. Si he fet castellà. L'indismicios meus està en castellà. El meu indismicios està en castellà. Clar, perquè és després de la meva secció sempre i estem ja sí, clar. No, però tranqui, traducció simultània. Avui el programa de Pompeu Fabra, des del carrer Pompeu Fabra, una de les ciutats més grans de Catalunya, farem el... No us diré el número, però n'hi ha més de 200, o sigui que tranquis. No grans en tamany, Una de les ciutats més grans de Catalunya en tamany. Sí, en esperit és bastant petita. Una puta mierda. No diguem més pistes perquè amb aquestes dues pistes crec que només n'hi ha 3 o 4 d'aquestes, així que tampoc no moltes, vale? Bueno, ara comença la lliga. Víctor, tens les normes escrites, veritat que sí? Sí. Vinga, decàlogo. Decàlogo de l'Endismicios. Jornada número 1. Això ja val per lliga. Avui no hi ha regal perquè no hi ha convidat, però probablement si no hi ha convidat en les pròximes jornades ja començarem a fer regalitos, vale? Entre els 3. I després classificació. S'atorgaran els punts inversament proporcionals en funció de la ronda en la que s'encerti. És a dir, a la primera pista s'atorguen 5, a la segona 4 i així. Vale? Literal. Es poden fer 2 intents per ronda. Es puntuaran negatiu si es fallen els 2 intents. És obligatori utilitzar els 2 intents. Si ningú encerta i es decideix entre tots que no era un repte impossible, se li atorgaran 2 punts al que faci les preguntes. Vale, a veure. Important. Clar, l'última pista ha de ser molt fàcil, Sí, o sea, molt, però tampoc sé... Sí. O sigui, la qüestió és que no traguem el nom perquè no ens recordem exactament del nom i aquestes coses. Exacte. Però saber qui és, jo crec que sí que hauria de ser. Exacte, sí, és a dir, si estàs fent a Javi García del Cuenca... Pues que et donin pel puto cul. Ara què fa? I ara m'han d'inventar un altre... Bueno, va. Queda a lliure elecció del que dona les pistes. Sí? Poder donar pistes extra. Sempre i quan es tingui en compte a la ronda en la que s'ha donat. És a dir, si jo estic a la ronda 3, et dono una minipista, si l'encerta segueix sent la ronda 3. Sí, vale? clar. És a dir, no es perd el punt. Vale? I per últim, es jugarà setmanalment i es podrà incorporar jugadors externs que puntuaran doble en la setmana en la que vinguin. Si no poden estar periòdicament. És a dir, si vingués el Nil, per exemple, doncs... No, crec que vingui. No, però jo el que podríem fer... El Nil ja m'ha dit que aquest joc no li agrada, però bueno, podríem fer un joc especial per ell. Però jo tinc col·legues que poden venir i tal, o sigui, no hi ha problema d'això, però jo no faria puntuar doble, perquè al cap i a la fi, per molt que puntuïn doble, no guanyaran. El que podríem fer seria una classificació externa, classificació d'invitados. La lliga de... No, però podríem fer en plan Grand Prix, el que anava a dir, en plan ajuntaments del Grand Prix. I que a veure qui és el mejor pueblo d'Espanya. Em sembla bé. I que ells puntuïn d'una manera diferent perquè sigui més fàcil. Podrem fer els padrinos, som els padrinos, a més del Grand Prix. Sí. Los padrinos. Los padrinos. Però llavors han de tenir... O sigui, això que no se'm malinterpreti, però llavors han de venir 2 tetes sempre. Sí. Perquè el Grand Prix funcionava així. The Fastest Odd Parents, Vale, pues ja està el decàlogo? Let's go. Està el decàlogo fet. Si voleu afegir alguna cosa... No. Ja el posarem... Ja pensarem. El tens escrit, no? Víctor, després del programa m'ho passes, vale? Que ho posaré al Twitter. Perfecte. Vinga, pues qui comença? Qui comença? Que som facilets. Vinga, va, sí. I entreu en contacte. Vale? Vinga, va. Comencem per la una miqueta més difícil. Vinga. Jo deixaria difícil pel després. Espera, jo faria la difícil després. Jo aniria pujant al nivell liter, sí, poquet a poquet. Vale, va, vinga. He jugat amb Keita, Chiellini i David Luiz. Vale. Res? No, ni de broma. Ningú s'atreveix? Vale. He estat present a una de les més grans humiliacions de la història del futbol. En unes quantes, però en una molt gran. Jo crec que ja sé... Jo tinc...
Aquesta ja dic que és bastant fàcil. Jo crec que ja és el partit, jo el partit ja el sé. No, això me sembla que ho sabem tots dos. Keita Chiellini, què més? I David Luiz. I David I Luiz. David Luiz. Vale? Vale, Amb aquesta jo crec que ja ho podreu treure. Vale? vale. No, ningú vol jugar-se-la? De moment no... O sigui, Espera, les espera. dos que queden, se queden 3. Espera. Deixa'm pensar, És que amb aquesta igual... Ja ho tinc. Dani Alves. Sí, Clar, sí. Puta... Era molt fàcil, la és que puta. i tal Sevilla. l'altre Bueno, el l'altre Sevilla i el era, Barça, clar. No? l'altre era, me he hecho una operación estética, Jo he per jugado aquesta... en Turín, París y Barcelona. Y la última era, soy considerado el mejor jugador de la historia en mi posición por casi todo el mundo. Operació estètica, quina? Joder, las orellas, Joder, las Félix. orellas, cabrón. Ah, sí, és veritat, és veritat. El partit era el 7 El 7 El 7-1 el 7-1 d'Alemanya. Per això he dit David Luiz, perquè amb aquestes dos les podíeu lligar una mica. Ja, sí. Uf, 3 punts, no, pel Fèlix? 3 punts. No, 4. Era segona pista només? Sí. Hòstia, M'han donat 2 pistes. Lewandowski. Ojo, Vinga, va. Espera, Next. Espera, que apunto. Jo dic que la de Lasikowski està ahí... Estava segon. Allò va ser una locura. Allò va ser 5 punts? La Sikorsky 5 punts. La Sikorsky és Allò és el rècord de la història. la millor actuació de la història de l'Indismicius. Serà molt complicat superar-la, Blasikowski. Vale, espera't. Ronda 1, 2, 3, 4, 5 i 6. Fèlix... Com 6? Jordi i Víctor. 6 rondes? Ah, vale. O sigui, són 5 rondes, Són 5 pistes. Sí. No, dic 6 rondes. O sigui, Ah, vale, ho fem 6 per jugadors. rondes. Vale. Sí, claro. Fèlix, 4 punts. Vale. Vinga, qui va? Fèlix, tu que has encertat? Fèlix, sí, que has encertat. Vale. Vinga, va. Primera pista. Ha jugat a les ordres de Cruyff. Vale, Segueixo, no? Home, Ha jugat al costat d'Hernán Crespo, el Piojo López i Zabaleta. espera, Vale, segueix. Tu, Víctor, I segueix. ha guanyat 2 recopes, una Supercopa d'Europa, una Lliga, 2 Copes del Rei i 2 Supercopes. Us dono una pista? Estaria Aquesta és extra i compta la tercera pista, no? Sí. Sí. Ha guanyat 2 recopes, les recopes són d'Europa, una Supercopa d'Europa, una Lliga, 2 Copes del Rei i 2 Supercopes. Les Supercopes no es diu d'on són, ni si les dues són del mateix país. Sí, però... bé. Ja, vaya pista. Si te'n vas a jugadors dels... Civils 90. No té per què. Sí, però no té per què. Bueno, Sí, no, o sigui, és de principis del 90, però no. va, no sé, passa. Next. Ojo, Recordeu les altres pistes? Sí. Quarta pista. Natural de Santander. Hòstia puta, loco, pots dir la primera pista? Ha jugat amb Crespo, Zabaleta... Ha jugat a les ordres de Cruyff, és la primera. La segona s'ha jugat amb Hernán Crespo, el Piojo López i Zabaleta. Hòstia, de Santander. No hi ha tants jugadors de Santander. És que no, però no em quadra. Bons no, que ha guanyat dues recopes, una Supercopa d'Europa. A veure, vaig a dir un, però em sembla que no, Munitis, però no és Munitis. No. No. Però no És vas que mal. És que... I després veuràs per què no vas mal. Hòstia puta, tio. És que havia pensat en el Madrid, que va guanyar tot això, però amb Cruyff que em sembla que no la va entrenar.
Però Cruyff... A veure, una entrepista. Si l'ha entrenat Cruyff, on ha jugat? El Aquí Barça, està el per problema. collons, el Barça, per El collons. Barça, el Llevant no va entrenar-lo? O va jugar, però entrenar-lo crec que no. Cruyff només ha entrenat al Barça i al... I a I a l'Ajax. veure, I a l'Ajax. Ah, a l'Ajax. O sigui que... I a la selecció catalana. Sí, clar, però Sí. que el de Santander jo ho he descartat El ja, de perquè Santander. té enfermito. Un pau de Santander a l'Ajax... Per això us ha de ser dic, el Barça. per això us dic que l'Ajax no és. L'ha entrenat el Cruyff al Barça. Sí, però és que ara mateix ens jugadors càntabros no se'n ve cap al cap. És més tio. cántabro que de Santander. Sí, de Santander, pero se le conoce más como el cántabro que como el de Santander. Tot i que Ara, no diríeu que és també- càntabro si no ho sabíssiu. Ah, claro. Jo me la... Que ho sabeu segur, Ho sabeu segur, que és càntabro. Me és voy a canalla. tirar el triplazo, pero es que yo no es cántabro, pero bueno, Julio Salinas, pero es basc. No. Us dic la cinquena pista, ja que els heu tirat un triple. Sí. Sí. Per mi sí. Ha jugat al derbi de Barcelona defensant les dues samarretes. De la Peña. Su puta madre, tío. Cago en Déu. Ei, tio, no em venia al cap el puto calvo dels collons. Per això us he dit que semblava el Munitis. Joder. I el Munitis s'assembla. Hòstia puta, clar, tio, amb el puto Zabal, amb l'espanyol dels collons. I l'Hernán Crespo i Va ser. El Barri va entrenar, el Barri va entrenar Cruyff, tio. Sí, el 96. L'última temporada del Cruyff. Ah, jo no ho sabia, jo no ho sabia. Buah. I l'Hernán Crespo i el Piojo López van jugar... O sigui, era Sí, la segona pista era una trampa perquè es penséssiu que era argentí. Perquè Hernán jo Crespo i el literalment Piojo López va jugar a fins a la quarta Lazio. pista. Fins a la quarta pista ha M'havia anat al estat... València, tio. Fins a la quarta pista ha estat Argentina, total. O sigui, he estat començant a pensar en Jo argentins. estava amb algú del València, tio. Però clar. Jo fet volent, dic, veràs, poso dels argentins perquè he vist, Ah, quan he vist l'alineació de la Lazio d'aquell any, dic, bo, Hernán Crespo i d'allò, i Piojo López, dic, en quin argentí ha jugat? Dic, Pochettino, dic, no, Pochettino segurament no. Vinga, va, em toca, va. Dic, Zabaleta. Sí, el Pochettino, sí, cabrón. Va jugar amb Pochettino? El 2006, joder, la lliga que ens treuen. Ah, sí. El 2007. No, bueno, la de la moda Messi, la del gol amb la mà. Zabaleta amb el més. Amb el Pochettino, a més, ha jugat bastantes temporades. Sí. Amb el Zabaleta més. No ho sé, amb el No sé, Pochettino. eh? Amb el Pochettino ha jugat des de 4, 5 o 6 temporades, tranquil·lament. Fins que va marxar el Pochettino. Home, claro. A Zabaleta va marxar al City abans, em sembla. No. El Zabaleta va marxar al City el 2010, no? El 2009? 2010-2011, em sembla. Clar, I però el llavors Sí, Pochettino a quin any es retira? el 2004, 2005. No, home, no. 2008. No. Només El el 2008. Pochettino és campió de la UEFA, Sí, L'Espanyol no ha guanyat la UEFA. va subcampió de la UEFA, que digui? Perdó. sí, el Pochettino pringa bastant bé. Sí, Ah, doncs jo pensava que... sí. Ara em feia... Va, Jordi. Vinga, Bueno, seguim. 4, Vinga, va. 1, 0. Venga, va. Soy nacido en Coruña, pero soy nacido en Coruña, pero he desarrollado casi toda mi carrera, sobre todo en la meseta y en el sur. He jugado en Galicia, Baleares, Andalucía y Madrid. Espera. Pista 2, ¿eh? Pista 2, ¿eh? Sí. Baleares, Madrid. Galicia y Andalucía. Vale. Tercero. Sí. Tinc 6 lligues i 2 trofeus Zamora en el mateix equip, tot i que mai seré considerat un gran porter. Ya, espérate. Paco Bullo. Correcte. Vamos. Coño, Zamora. La Jo estava buscant ara Mitchell Salgado. Ara he caigut en Zamora. La cuarta pista me encanta. Bueno, la cuarta y la cinquena. Fui conocido durante mi carrera con los apodos de El Gato de Betanzos y Osaco de Patacas. Tio, anava a dir, perquè, no sé, se m'ha creuat el cap, anava a dir Emilio Butragueño. Sí. Tenint al cap a Paco Bullo, Sí. Y la última pista Qué bueno. es: me merendé en una dulce tarde de primavera un buen poste en el Eliseo Rodríguez López.
Vinga, Vale, va. pues... La ¿Cuántos? tercera, no? 3. Fui con el centro... sí, tercera pista. Hòstia. Com anem? 3, 4, 1? No, 4-4-0. 4-4-0. Ah, Va, se viene. Uf. Aquesta, si algú la sap, és molt friki, la teniu fàcil, Empecé mi carrera como entrenador en el Español. ¿No? Espera. No hi ha tants. O sea, aquí el círculo... Sí, clar. Es que Va, estas- O sea, ¿empecé mi carrera como entrenador o empecé mi carrera en el- como entrenador? entrenador. ¿Solo fui entrenador o...? Eso no lo sabes. Vale. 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 Tener un extenso vocabulario no sería mi mayor virtud. No me'n recordo com es diu. Ai, quina puta merda. No me'n recordo com es diu. No me'n recordo com Digues es algo diu. característic, igual... Les rodes de premsa d'aquest pau eren la polla. El disminuït aquest va entrenar fa 5 o 6 temporades, no fa molt. Hòstia, loco. Del Mallorca? No, home, no, amb el cabell curtet, en plan... No, ara em fas dubte. Jo sé com es diu, el que tu dius. I no és. No és? No és Javier Gallego, no és Javier Vale, no és Gallego. Javier Gallego, vale, pots... Vale. Espera. Amb aquesta, si sabeu una miqueta, ja la teniu, ¿Le doy? Sí. Venga, va. Se me murió un jugador estando de entrenador. Vaya, cabrón. Qui entrenava l'Espanyol aquell any? Suposo que el Valverde. Márquez. Sí o no? No. No? T'has tirat Tinc el un triple? altre. En tinc un altre, però... Hòstia, amb aquesta... És que esteu pensant en Jarque, i no és Jarque. Com a pista. Oh, Com? A ver, repite la pista. ¿Se me murió un jugador? Se me murió un jugador estando de entrenador. ¡Ah! Sí, hombre, sí. ¿Cuarta? Hostia, no, es que... Juan de Ramos. No. digues les altres 3 pistes, sisplau. Empecé mi carrera Jo també tenia como el entrenador en Sevilla. el español. Tener un extenso vocabulario no sería mi mayor virtud. Se me murió un jugador estando de entrenador. I amb aquesta que ve ara... Us heu jugat una cada una, O sea, us queda una només. ¿Disparo? Sí. Sí. Probablemente tengo el récord de menos días ejerciendo de entrenador en el Real Madrid. Camacho. ¡Ah! 2 punts, joder. ¡Camachito! Sí, Se le murió al negro ese en el Benfica, tío. El Show. El Show, No, ¿verdad que sí? el Kremer o algo así. Ah, pero ese no era negro. Pero es- No, el Keller. El Keller. El Keller, pero no, Keller no era era negro, rubio, era rubio con el pelo con largo. banderas. Sí. El que Vale, pero es muy famosa la imagen de Camacho llorando en el suelo con el, Sí, es verdad, sí. con el tío del Benfica. Buah, esa imagen Y es la última durísima. era- Esa imagen es durísima cuando le toca los huevos un poquito al contrario con el saque de banda y se cae. I el se cae el segundo. Se cae riéndose, Vale. es horroroso. Es horroroso, es En traumático. verano se hace bastante referencia a mi persona en cualquier ámbito, no solo futbolístico. Joder. Con Camacho, tío. Quatre- Hijo puta, duró 15 días. ¿Heu vist el vídeo de Roberto Carlos? Sí. Que Camacho. Camacho, Hijos de puta. Camacho es jo he vist magnífic. tants reportatges i documentals dels dies de Camacho al Madrid que són insuportables. És espectacular. La mierda que hi havia en aquell vestidor. Vale, bonic marcador de moment, Falten dos rondes, 4-4-2. Bueno, guarda dos. Vale, Félix. Vale. Mourinho no pot- Félix. Jo? Sí. Venga.
Primera pista. Els seus colors oficials són el blau, el blanc i el vermell. Sigo, no? Suposo. Bueno, espera. Bueno, va, sí, sigue. No. Tu pots tirar un triple? Blau, blanc i vermell. És que me'l sé. Però en plan... O sigui, Sí, tinc són al el cap. blau, el blanc i el vermell, però a lo millor, o sigui, és una cosa de la bandera de l'escut Els seus d'aquest colors color, oficials, els seus colors oficials són el blau, el blanc i el vermell. Bé, Segons next, la per mi... pàgina oficial. Vinga, va. Vale, per mi... Passo. Next. Tinc un equip al cap, però... Juga els seus partits de local a l'Estadio Gran Parque Central del barri de la Blanqueda de la ciutat de... No ho diré, per suposar. Estadio Gran Parque Central del barri de la Blanqueda. Blanqueada, perdó. Buah. No haurà posat cap equip totxo. O sigui, haurà posat alguna fricada al fill de puta. Ah, però té pinta de ser un, jo què sé, un Almeria, un Lugo... Torna a repetir, sisplau. Juga els seus partits de local a l'Estadio Gran Parque Central del barri de la Blanqueada. És que no me la vull jugar. Però me l'he de jugar. És... Queda una, no? És la Liga de Quito? No. Vale. És de cabron, fica això. Sí. El barri em sona d'Andalusia, però bueno, tira, dispara. Fou fundat l'any 1899. Jo estic molt perdut. Que té més de 100 anys. Quina pista és aquesta? La tercera o la quarta ja? La tercera. Té més de 100 anys. Hòstia, no hi ha tants equips. A Espanya. Però Molt clar, és Espanya? És que pot clar. ser Argentina. És que clar... Clar, la plaça central... Clar, tio, és que... Jo he dit Gran Parque Central. Ja, tio, és que són... És que pot ser hasta Brasil. Blanc, vermell i blau. Blanc... Blau. És que claro, tio. Un equipo latino... Per mi, següent. Sí, tira, jo no en penso Les tirar. següents són més fàcils. Un exjugador del Barça i milita actualment. Blau? No, és que no. Un exjugador... Ja, claro. Clar. És que no, tio, perquè... Rosario Central. No. Una pista, aquest jugador ha guanyat un triplet. Sí, no hi ha tants que hagin marxat cap allà. I el Suárez està... No, Peñarol és del groc. Bé. No diguis res, Fèlix? Espera't, No diguis res, Blanc, blau i vermell. El Jordi ho ha tret. Blanc. Uah, tio, és que sé quin equip és, però no em surt el puto nom perquè... O sigui, ara mateix estic en blanc completament. És que si dic alguna puta pista la traurà el Víctor. Sí. Ja. Dic-la No, última. no. Però a mi a Panxilàndia, el futbol sud-americà... No el diguis perquè sé Sí. l'equip. O sigui, literalment sé l'equip. Llavors, com sé l'equip... Saps l'equip? Sí. Hòstia, i és argentí. No. Oh. Brasileny. No, brasileny no pot ser. No, és que... Foder, Fèlix, és que... Clar, és que... Si dic el d'això el Víctor traurà el nom. Si saps l'equip,
Què passa? Si, L'equip no és tan complicat. he d'escriure l'equip, el que passa que no me'n recordo el nom ara. Perquè m'ha marxat del puto cap. El jugador... Fem una cosa, si dius el jugador que hi milita allà i és aquest l'equip, per mi te la dono per bona, no dic res. Si no és aquest, que digui el Jordi que no, però tu llavors perds 2 punts. Si no és aquest. Vale, tranquil. És l'equip en el que està el Suárez actualment, que és el rival del Peñarol, que no me'n recordo com es diu, perquè no em surt la puta capital d'Uruguai. Montevideo. El Nacional. Hostia puta, tío. Y yo es que pensaba que había anat a Peñarol. Claro, es que tú cuando has dicho Peñarol digo, no, loco, no es Peñarol, es el otro. Claro, es verdad. Quan ha dit Peñarol, digo, el Jordi la traurà ja. Ja, sí, Perquè no m'ha sortit. l'ha cagat com el que més. Ah, tío. No l'hagués tret, no sé de quin equip. El Jordi no l'hagués tret si tu no l'haguessis dit fins a l'última, que és el barri de la Blanqueada és a Montevideo. Bueno, us dic una cosa, falta una ronda en la que parlo jo i probablement jo no puc puntuar, no sé què falleu. 4. Uf. O sigui, si fallem, guanyes tu. Guanyo jo, I si no, que ens guanya un de vosaltres dos, sí. La jornada d'avui. O sea, la primera jornada, clar. Esto es una carrera de foto. I és literalment bastant difícil, la meva, Sí, fijo que la última la traieu, pero es bastante difícil. Venga, va. Nací en Ámsterdam a mediados del siglo pasado. ¿Qué mediados? Ya. Dale, va. He compartido vestuario con futbolistas de la talla de Rijkaard, Koeman, Stoichkov o Fran de Boer y su llavero sine qua non Ronald. I su llavero. Sí, home, el Fran de Boer era el bo i el Ronald era el que anava amb el Fran de Boer. És que pensava que parlaves de Koeman, digo. Que... No. Dic una. Vale, em llenço una. Vinga, va. No, però és que em sembla que no pot ser per l'edat. No, és molt... No, que va. No te tires el triple. És que no, perquè em sembla que és del 70. No te tires el triple. Ara mateix és del 70... Quants anys tenen? És del 70? 50 anys? 50 anys. No. És que ha dit mitjans. Sí, ja, per això. No. Pista. Mira, no. Pista. No fa falta que penseu en quina edat pot tenir. Vale? Hostia. Solo he jugado 4 partidos de Eredivisie y luego me tuve que retirar por problemas de rodilla. Mi carrera fue en los banquillos. ¿No va a dir? Torna'm a dir las primeras pistas. Nací en Ámsterdam a mediados del siglo pasado. He compartido vestuario con futbolistas de la TR Rijkaard, Koeman, Stoichkov o Fran de Boer y su llavero sine qua non Ronald. Y solo he jugado 4 partidos de Eredivisie y luego me tuve que retirar por problemas de rodilla. Mi carrera fue en los banquillos. No, tio, és que no, perquè... És que el que has dit no sé si vols dir que està mort o que... Pista, està mort, està en una caixa. Sí. I no fa molt, vale, tampoc. llavors Van Basten no és. Ah, coño, però Van Basten ha jugat més de 4 partits, cabrón. Sí, claro. Sí, però no es va... Però... Sí, però... He jugat 4 partits, com a professional he jugat 4 partits a primera divisió. Ah, com a professional? Ja, o sigui, la meva carrera és a les banquetes. Ah, jo pensava que deies que havia jugat només 4 partits a l'Eredivisie i quan havia tornat a l'Eredivisie s'havia retirat. Vale. He jugat 4 partits de primera divisió i ja està. Joder. 4 partits i llavors com collons sabem qui és. Rinus Michaels? No, primer triple fora, no és Rinus Michels. No sé si està mort. Sí, Rinus Michels es porta molt de temps. Enterrat. Sí, Rinus Michels porta més anys quasi que... Vale. Està molt Cruyff. Quarta pista. Venga. Tengo 5 Eredivisie, 4 ligas, una Copa de Europa y 2 recopas, pero solo una de ellas como entrenador. La puta. Us he dit que era xunga. És lliga. Jo ho sento, però jo voy a por la victòria. Com? O sigui, només has jugat 4 partits com a professional de futbol? Tengo 5 Eredivisie, 4 ligas, una Copa de Europa y 2 recopas, pero solo una de ellas como primer entrenador. És molt fàcil. Ja sé qui és! Ja sé qui és! El segon...
Espérate, No. Cállate, Félix. Overmars. No. Sí, l'has el de cagat. l'Ajax, no? No és el director tècnic de l'Ajax? Que només ha jugat 4 partits. Ah, clar, És, joder. puc fer la teva? Puc dir qui crec que és? I em dius si sí o si no? Et dono l'última pista i el traureu. No, és que no vull l'última pista, perquè crec que sé qui és. Espera't, és que no em surt el puto nom, tio. És que si dic alguna cosa, el Félix ho treu. Sí, és Crec que mola molt, perquè està molt totxa. És que sé qui és, tio, sé qui és. Però el Fèlix no ho sap, No Per tinc això ni és que no idea. puc dir res, tio. Torna'm a dir les 4 pistes, Jordi, sisplau. Un altre cop, macho. Venga. És igual, si és que... Nací en Ámsterdam a mediados del siglo pasado, compartió vestuario con futbolistas de la talla de Rijkaard, Koeman, Stoichkov, Fran de Boer y su llamero Ronald. He jugado 4 partidos de Eredivisie y luego me tuve que retirar por problemas de la rodilla y mi carrera fue en los banquillos. Tengo 5 Eredivisie, 4 ligas, una Copa de Europa y 2 recopas, pero solo una de ellas como entrenador. Però pot ser com a segon entrenador? Sí. Sí, No, és que és el... és que no era segon entrenador. Segon entrenador? Buah, estic fatal, No pillo, Puc dir... És que, tio, el... Joder. Iva, és que... No em surt el puto nom, tio, no. I mira que he parlat 1000 cops d'aquest tio. Està mort, dius? Fa 2 anys. Ah, bueno, clar, has dit que està mort. Fa 2 anys. Es va morir fa 2 anys. No saps qui és, llavors? A veure, jo... És que crec que no està mort. Hòstia, ara... Està bastant clar que està mort, Es va ser molt famós la mort, d'aquest senyor. Llavors... Ja no, perquè no, anava a dir Tenkate, però Tenkate no està mort. No. No dic res, no dic res. No. Dic l'última pista, perquè si no és Tenkate. Sí. No es Tenkate, pero es un símil de Henk Tenkate. Y es que mi manita al cielo es uno de los símbolos más grandes de la historia del barcelonismo. Tio, com us deia ara? Uf, que no la traieu. Oh. I sabeu qui és? Sí, jo sé qui és. És punt per mi. No es veu la mà. Em surts mig Hoover, tio. Víctor, ¿tú no sabes quién es? Joder. No, perquè estava superconvencido que era Tenkate. És que tinc el Canut aquí al cap dient el nom d'aquest tio. Home... A veure, tenim un temps si no guanya Jordi. El punt. S'ha acabat hasta d'aixòs d'indimicios. Vaig a posar un altre cop. Hòstia, cabron. És que ara m'he quedat pilladíssim. Toni Bruins Slot. Sí, Toni Bruins Slot. He guanyat. Sí, és Però Toni no Bruins hagués Slot. caigut, Sí, és Toni Bruins Slot. A la maneta amb el xandall de color verd. Bueno, verd blavós. Al 5-0. Pues Toni Bruins Slot. 5-4, guanya el Fèlix la ronda d'avui. Bueno, però és a dir, fem ronda o fem classificació de punts? Classificació de punts. Passa que jo Vale, llavors no guanyat res. Comences és més que nosaltres. És líder de la lliga, però ja està. És que haurien de ser així les jornades, Jugar-se a l'última pregunta, un punt. Jo crec que no era tan difícil, no? Jo no hagués... No era complicat, però si te saps el nom. Jo no em sabia el nom. Vale. Però jo la vida de Toni Bruins no me la sé. Ja, Sí, però jo tampoc conec clar, la pista de he guanyat un full de coses, però no com a entrenador i tampoc he estat jugador, ha de ser algú... I llavors com les ha guanyat? És que no ho entenc. Joder, com a assessor tècnic. El segon era el Reixac. Assessor tècnic. Però Tenkate, per exemple, també està allà. Tenkate és segon entrenador del Rijkaard. Tenkate era segon. Vale. Tenkate és segon del Rijkaard, però el Toni Bruins Slot és assessor tàctic. És que jo havia pensat en Tenkate perquè és en plan com el Barça guanyant amb Rijkaard i després ell per solitari a Turquia em sembla que guanya alguna cosa. El Toni Bruins Slot és campió de l'Eredivisie perquè va jugar literalment, o sigui, va ser entrenador del PSV Eindhoven literalment 6 o 7 partits. I després el van substituir. Vale?
Bueno, pues ja està. Pues... Molt bona primera jornada. Sí, 5-4-4, està molt pipina. M'has de passar el decàleg, vale? Vale, i... en castellà, ja te lo deixes tu. Tranqui. Ho tanquem ja, no? Que són dos quarts de... Ho tanquem ja. I estic suant com un porc que he hagut de pagar ventiladors, ho recordo. Sí, jo també. Bueno, nois, m'agrada molt tornar de vacances d'aquesta manera. Brillo. M'ho he passat molt bé i tinc moltes ganes de seguir jugant d'aquesta manera. A més, tinc un joc preparat. Hem de fer que el programa sigui més breu i heu de fer les seccions més curtes. Sobretot Fèlix, tu has de fer la secció molt més curta, no pots estar 25 minuts amb la secció. Però bueno... Avui el Fèlix s'ha allargat. Avui el Fèlix s'ha regalat 3 seccions juntes. És que he començat a fer una secció i de cop m'he trobat amb això d'allò, jo no ho sabia, que havia matat una senyora. És que anar retallant per més endavant. Sí. Has fet tota l'artilleria avui, tio. Sí, has fet tot, o sigui, has parlat de tota la premsa espanyola en una nit. Vale, pues això, literalment tinc un joc preparat que us agradarà molt, jo crec, pel final del programa, un joc ràpid, pim-pam, de 2 minuts per acabar el programa, i perquè la idea meva és posar l'Indismicius entremig de les seccions, abans de les seccions. Vale? Seria tertúlia, Indismicius, seccions i joc final. Passa que el joc final només es farà en funció de si el Fèlix s'ha regalat o no s'ha regalat molt a la secció. Vale, boys, ens veiem la setmana que ve, m'ho he passat molt guai, no sé qui és l'Adriana aquest que ens ha dit que podria saber en castellano como los españoles normales o comunes, joder, y qué coño estoy haciendo, gilipollas, y ya está. Força Barça, puta Bartomeu, puta Espanyol i puta Espanya, i puta Catalunya sobretot, i ens veiem demà Víctor a la feina, ens veiem Fèlix pues, per casa, i ja està, i un besito pels dos, que ens ho passem guai, i bona nit i bon dilluns, i a veure què passa el dissabte. Quan tornem ja haurem jugat, no?, la primera jornada? Potser dissabte fer directe. Ojo, potser dissabte fer directe, perquè la meva idea era fer directe quan el Barça jugués, però clar, depèn molt de l'horari que faci i a quina hora que vingui. Vale? Ale. Jo no arribo. Ni jo tampoc, però podem fer postpartit. No? Pot ser. Vinga, ale. Pot ser. Ale. Bona nit. Vinga, un besito. Adéu, que vagi guai. Adéu. Adéu.